Bienvenidos a Conexió CTM. En este programa introducimos un cambio apreciable con respecto a programas anteriores, que en lugar de tener lugar en un estudio cerrado, alrededor de una mesa redonda charlando, nos trasladamos y les invito a visitar el CTM y poder explicarles in situ el tipo de trabajo que se realiza y que conozca un poco también a los investigadores que en este centro desarrollen su trabajo. Para ello, vamos a empezar en un primer programa a presentarles la parte de los materiales metálicos y la tecnología de materiales y cómo la estudiamos. Nos acompaña para ello el doctor Daniel Casellas, ya conocido de otros programas, ha estado invitado a mesas redondas de este programa anteriormente, pero ahora estamos ya en la realidad del laboratorio y yo había pensado, no sé qué te parecerá a ti, que eligiéramos una pieza del automóvil y ver cómo la analizamos, cómo la estudiamos, cómo la desarrollamos y qué aportamos a la tecnología de la misma desde el CTM. Perfecte, és un tema en el que estem treballant des de ja fa anys, reducció de pes, selecció de materials per transport, per tant crec que és un tema que us podem ensenyar des de dintre com l'abordem i quines solucions posem. Per tant, benvinguts, sisplau. Antes, quizá, de passar, podemos utilizar este cartel. Lògicament, sí. Quizá para ver esto es lo que se conoce, es el chasis o la estructura automóvil. Sin carrocería, el esqueleto del automóvil y la pieza que vamos a elegir luego a posteriori para estudiarla no es esta misma, pero es una similar, es lo que se llama el montante B, esta de aquí, que es la que aguanta el impacto lateral y es una pieza de seguridad y crítica en el automóvil, que tiene que tener unas propiedades muy peculiares. Estarem una hora investigant en per què aquesta peça, com la fabriquem, com l'inspeccionem i quines solucions proposem. Per tant, novament, benvinguts al CTM i comencem amb el programa. Pues vamos para allá. Bueno, Daniel, ya estamos en el taller y me has traído aquí. ¿Qué tenemos? Bueno, tenim com a exemple el programa d'avui, que us volíem explicar és una peça d'aquest estil, és una peça que tots nosaltres ens hi trobem cada dia quan entrem al cotxe, d'acord? Això, si ho poséssim bé, quan entro al cotxe, m'assento, és aquesta peça que hi ha d'aquí darrere nostra, entre el seient i la part dels ocupants de darrere, i com podeu veure és una peça de seguretat, oi? En cas d'impacte, el que volem és que això ens protegeixi. Protege de l'impacte lateral, no? L'impacte lateral, volem que això ens sigui molt resistent. Si nos enviste un cotxe por el lado, es la que aguanta el impacto. Correcte, és la que primer para el cop. Se llama montante B. Això és un montante B en castellà, un B-pilar en anglès, i la seva funció és purament de seguretat. I, òbviament, reducció de pes, perquè això fa uns anys era bastant pesat, ara. Si ho vol aixecar, això pesa bastant menys. Pesa menys. És ferro, evidentment, però pesa... I què originalitat té, què novedat trae aquesta pieza? La novetat és que això es fa d'un sol cop. Això partim d'una xapa plana, com ara farem una petita demostració a la nostra planta pilot, però partim d'una xapa plana que s'escalfa en un forn i que, com que està a temperatura elevada, és fàcil de donar aquesta forma, però en el procés, a més de donar forma, adquireix moltíssima resistència. I per tant, la podem aprofitar com un element de seguretat. És un acero nou. És un acer relativament nou. Els acers porten 3.000 anys, no? I és un acer de desenvolupament i que... Des de l'any 2000, aproximadament, s'estan fent ja cotxes amb aquesta tecnologia. Això és una cosa que molta gent no s'imagina, que encara hi ha aceros nous i amb propietats noves que fa 10 anys no es coneixien. I més que en vindran els propers anys. Hi ha qui em diu que el 75% dels aceros que s'utilitzen ara, fa 15 anys no existien. Probablement, exacte. I més que en vindran, com hem dit abans.
I part de la nostra feina és contribuir a que això passi, que aquests acers que estan en un Humvee, com una acería, passin a un cotxe, a un tren o a un vehicle. Y bueno, esta pieza está relacionada con este especie de línea piloto sí, que tenéis aquí montada. Sí, una planta pilot que ens permet a nosaltres fer nous desenvolupaments, provar nous materials, però també verificar rendiment de processos. M'agradaria que els responsables de la línia, que són en Jaume Pujante i en Ricardo Hernández, ens ho poguessin explicar. No, lo explicase un poco. Jaume i Ricardo, sois los responsables del funcionamiento y puesta en marcha de esta línea piloto. ¿Qué buscamos en ella? ¿Qué hacemos? El que volem fer amb aquesta línia pilot és poder reproduir a escala laboratori el que és el procés industrial d'estampació en cadena. Llavors, en el procés, com veiem una miqueta muntat aquí, partim d'un material en cru. El material en cru és un material tou, es pot deformar fàcilment. A veure. El que volem aconseguir... Todavía conservo. El que volem aconseguir és passar aquest material pel forn, escalfant-lo a temperatura de 900 graus, aconseguint que austenitzi. El passem després a la premsa i a la premsa el formem, li donem la forma i li donem el tremp en el mateix pas. De manera que aconseguim, podem aconseguir una forma complexa com aquesta, però amb una resistència molt alta, que és el que es necessitaria. Ten cuidado que yo soy fuerte, ¿eh? No... Impossible. Per peces de responsabilitat mecànica. Amb la línia pilota el que volem fer és poder reproduir tot el procés amb totes les complexitats que té a escala laboratori per poder introduir novetats en el procés, poder introduir desenvolupaments nous, per poder fer les proves pilot abans de traslladar-les a la indústria. Por lo que veo, lo que hacéis es más el proceso de calentamiento y enfriamiento en molde y transformación, pero la forma no. O sea, no hay estampación en sí mismo, sino... Ara mateix encara no. El dispositiu que tenim muntat fins ara, que ara us explicarà el Ricardo, el que estem fent són simplement proves d'escalfament i tremp, per després poder tenir una xapa plana trempada. El següent pas, que és el que hem de començar a fer l'any que ve, estem fent una sèrie d'inversions bastant importants en aquest sentit, és ja poder ser capaços de formar peces, components amb geometria no molt complexa, per poder començar a fer proves més reals. Está bien. Esto lo hacemos porque estamos en colaboración con la industria de automóvil, etc. ¿No? Y proviene, además, parte de nuestra experiencia de un gran programa anterior en el que ya participamos con grandes empresas. De l'automòbil. Ens vam començar a treballar amb estampació en calent tal com es va començar a treballar amb estampació en calent aquí. Era un projecte molt gran que va ser Forma Cero, en col·laboració amb SEAT, i a partir d'aquí hem seguit treballant, ens hem obert també molt en col·laboració amb partners europeus, hem treballat amb aceries, amb les aceries més grosses a nivell europeu, amb els principals formadors a nivell europeu, i a partir d'aquí hem estat mantenint-nos al cutting edge de la tecnologia. Te lo iba a preguntar, pero ya lo has dicho. Sí, o sea, sí, estamos en el cutting edge. Estamos en el cutting edge. Está muy bien. No sé si puedes decir, ¿no? ¿Estás colaborador? Pero... No, no, insistamos. ¿Podríamos ver funcionar un poco la planta piloto? Sí, sí. Es una planta que ahora mismo yo pienso que no hay ninguna similar, porque es para hacer estampación en caliente, de forma continua, y esto se hace de forma discreta, ¿no? Lo habitual es que del horno sale una chapa, entra en una prensa donde se le da forma y se hace el tratamiento térmico. Pero en este caso lo hacemos de forma continua. Hay una bobina del material original, entra con un alimentador, entra en el horno se le da el tratamiento térmico que se acaba en la prensa. Para verlo funcionar, pues llama si me quieres ayudar, necesitamos que le dejes este botón 5 veces. Y yo voy a hacer bajar la prensa. Vale. ¿Vale? Muy rápida y con eso conseguimos que endurezca el acero. Y es el proceso que estamos utilizando actualmente. Bueno, Daniel, ya hemos visto un poco
la línea piloto en la que simuláis las condiciones de fabricación de piezas como esta? Obviamente, de momento, como nos ha explicado, todavía no podemos hacerlas, las haremos en un futuro, algo. Por decirlo, ¿cuál es el próximo paso? Supongamos que hemos fabricado la pieza, ¿cuál es el próximo paso? Bé, el següent pas és verificar que tot això és correcte, que compleix els requeriments que esperem en el cotxe, que sigui resistent, que tingui la duresa adequada, que es pugui unir a la resta d'estructura. I per fer això no podem agafar una peça i ens l'emportem ni un microscopi ni una màquina. Hem d'extreure provetes, proves petites, vol dir la paraula proveta. I per tant, el que farem ara serà el corregut que tindria aquesta peça dintre del nostre laboratori, és a dir, extreure mostres de les regions d'aquesta peça i posteriorment passarem als diferents laboratoris on estudiarem les seves característiques mecàniques, físiques, químiques, etc. Muy bien, pues vamos para allá a ver cómo hacemos todo esto. Bueno, Daniel, ¿dónde estamos ahora? Doncs estem al taller de preparació de mostres i extracció de mostres, que és un dels nostres punts principals. Després de un cop tenim fet la peça i que volem als laboratoris, és imprescindible una bona extracció i preparació. I per nosaltres és vital per començar el procés. No? Estic aquí amb en Jonathan i amb en Salva, que són els que treballen dia a dia amb tot això, amb treure mostres petites de mostres grans. Salva, explica'ns un poc, ¿qué tipus de provetes sacáis d'aquí? Más que nada hacemos probetas para ensayos de tracción. Y, por ejemplo esta. Por ejemplo, esta sería una. Que luego ya veremos cómo se prueba en la máquina. Ya se verá exactamente, ya se verá en la máquina. Pues nos traen aceros, sacamos el rectángulo. Y esto, como hemos visto, es un trozo extraído. Exacto, de cualquier... De donde se pueda, de la probeta, porque no en todos sitios se puede sacar. Hay que elegir dónde sacarla, etc. Exacto. Y tiene que ser, a pesar de todo, representativo. De la pieza, ¿no? Sí, sí. Y esta básicamente es la faena que hacemos aquí en el taller. ¿Cómo hacemos eso, Jonathan? ¿Quins tipus de recursos tenim per extreure això? Per fer aquest tipus de provetes de tracció, normalment utilitzem la fresadora. Tenim uns programes determinats per cada geometria que demana el client i en funció de la geometria, radi final que vol, introduïm el material a la fresadora i una vegada s'ha acabat el programa, obtenim la proveta de tracció, que passa a fer l'assaig final. Hay que decir que un taller de mecanizado es fundamental en una empresa metalúrgica, pero que no tiene, como los espectadores verán, un glamour enorme, porque es un sitio donde se genera viruta, polvo de hierro, y mantenerlo limpio requiere de un esfuerzo continuo. Y además, nuestro laboratorio es un laboratorio a medida nuestra. Los que conozcan el tema se darán cuenta que es un pequeño laboratorio, taller mecánico, pero que para nosotros y nuestra finalidad es suficiente. El glamour el tenim no en el tamany de les màquines, sinó amb la gent que ens treuen coses espectaculars. Això, com hem vist abans, peces que són molt dures, i quan nosaltres volem extreure provetes de llocs estranys, perquè us demanem coses rares, a vegades, us demanem, no d'aquí, que és molt gran, no, d'aquí dit no sé què. I miniatures, coses... Miniatures, exacte. Llavors vosaltres sou els que us heu d'esbarallar i aconseguir. Ens hem d'encarregar de treure el que ens demanen de la millor manera possible, correcte. Sí. Bueno, ya tenemos las probetas. Exacte, aquestes. Vamos ahora a ensayarlas. Les emportem, no? Les emportem per ensayarlas. Marc. Aquí es donde torturamos a los metales y los llevamos a su límite de resistencia. Sí, nosotros... ¿Qué máquina es esta y qué hacemos en ella? Es una máquina de ensayos universal, que fa todo tipo de... Eso de universal suena muy... ¿Se pueden hacer muchas cosas en ella? Sí, pues puede hacer ensayos de tracción, ensayos de flexión y ensayos de compresión. Diferentes tipos de materiales. También podemos montar componentes. ¿Qué estamos haciendo ahora? Ahora hacemos ensayo de tracción a una chapa. ¿Chapa extraída del material que antes hemos preparado en el taller? Y esa probetita está agarrada en esas mordazas. Ahora se trata de verificar que esta probeta, Ebar, que arribi fins a 1.500 megapascals, que és alta resistència. I esta máquina, por lo que veo, la probeta está agarrada aquí, en detrás de las mordazas, y este brazo
se mueve, ¿no? Esta grada, este es fijo, este se mueve. Les de sobre, bueno, els laterals hi ha dos visos sense fil i el capçal es desplaça cap amunt amb una velocitat. I és el que estira la proeta. Són una velocitat... I això ens da, medimos el desplazamiento y la carga que le estamos aplicando, ¿dónde la medimos aquí? Con la célula de carga. ¿Qué es? Esto de aquí, ¿no? Y obtenemos una curva... Obtenemos una curva de tensión de formación que la ponemos en esta gráfica y el que da esta curva es la ductilidad del material y la resistencia del material. A rotura y a... Ho tenim tot, com veieu, ho tenim preparat per observar, és a dir, no n'hi ha prou amb trencar, Marc, sinó que cal observar com es trenca. Cada vez más los ensayos también son visuales. Es importante grabar cómo se inicia la rotura, cómo progresa, etc. Aporta moltíssima informació. Saber on, com i quan ens aporta molta informació. Aquest vídeo sensomàtric el que mesura és les dues marques que hi ha allà pintades. Que és des d'aquí? Sí. Pintes en blanc i en mesura és la deformació, tot el llarg de l'assaig. O sigui, la premsa ha de sincronitzar dades d'esforç a la màquina amb dades de deformació. En aquest vídeo extensomàtic, perquè en aquest cas ara mateix no disposem d'una extensomàtica de contacte i ho hem fet aquesta manera. Molt bé, doncs trenquem. Endavant, Marc. Ja s'està movent, no? Ara estem en zona elàstica, concretament, i en aquesta zona el material, si deixéssim d'aplicar càrrega, retornaria a la seva posició inicial. Veo que tienes en tu mano, David, una probeta un poco peculiar, sí. De un ensayo también un poco distinto a los convencionales. ¿Puedes explicar un poco de qué va? Sí, estas probetas son probetas entalladas para realizar unos ensayos de trabajo central de fractura. Lo realizamos en las máquinas de tracción, muy parecida a la que hemos visto antes. Y esto es lo que sirve para caracterizar la tenacidad de fractura de un acero, de un metal. Los espectadores no creo que estén muy familiarizados con el concepto de tenacidad de fractura, si podríamos dar una pincelada. Sí. El que podem explicar és que aquest assaig és un assaig ad hoc que hem fet específic nosaltres, aquí a Manresa, per reproduir condicions on un material metàl·lic, una peça, s'esquerdi o es trenqui. Quan ens passa això principalment? Doncs ens passa en casos d'un impacte d'un cotxe, la peça que hem vist pot sofrir escardament, o durant la formació de la peça, quan fem un punxonat, quan fem un batall lateral, que apareixin esquerdes. Doncs amb en David hem pogut relacionar tots aquests comportaments d'una peça en servei amb un assaig de laboratori. I escurcem el temps, perquè un assaig de craja triga setmanes. Un assaig d'aquests, com ens explicarà, triga... Minuts. Minuts. És un assaig específic i que la gràcia està en preparar, David, la gràcia està en preparar això i en, com ens ensenyarà en David, pintar per observar. Com hem dit abans, és important observar els assajos i això és una tècnica que fem servir per mesurar de forma remota la deformació. Com ho fem això, David? Això és pintar un patró, en aquest patró ho gravem amb unes càmeres especials i mitjançant el software que tenim allà darrere, aquí el que fa aquest software és calcular la deformació acumulada durant l'assaig. Ahà. Podem... Sí.
y se observa el cómo se propaga las grietas a la rotura, ¿no? Que observar... Una imagen la tenemos sobreimpresa en la pantalla. Exacte, una imatge va més que de paraules i en aquest cas ens serveix per seguir en tot moment de l'assaig quina és la deformació, la deformació durant la fractura, la deformació abans de la fractura i per tant és informació valuosíssima per predir comportament. Está en marcha l'assaig. Estos colores que se ve en la pantalla, ¿qué son? Son bonics, pero aparte de eso, ¿qué significa? Son por aquí. Esto lo que nos indica es el nivel de deformación, porque aquí vemos las zonas rojas donde más se acumula la deformación. Sí, esto es un fondo de entalla, ¿no? Sí, esto sería la forma donde están las entallas, que pueden ver aquí. Ajá. Y aquí vemos la zona donde se va acumulando la deformación. Está junta a la zona, hasta la zona central, hasta que finalmente la grieta rompe. Esto es de un ensayo anterior. Sí, este es un ensayo. Digo, porque si rompen el PC pero no rompen la realidad, sí, sí. Algo no funciona. Ya roto. Ese clic característico de la rotura. ¿Tens alguna mostra trencada perquè puguem veure? Què en fem ara? Això són mostres que s'ha trencat a Mateo, estava unit així per aquí dalt i l'hem trencat. Què en fem d'això ara, David? Perquè ens mirem què en fem de les superfícies de fractura. Bueno, la superfície de fractura el que fem és analitzar-la. La SEM i busquem el tipus de fractura, busquem inicis de fractura, lògicament, analitzem la superfície. O sea, per analitzar la superfície te refieres a mirar això d'aquí, ens mirem. Això d'aquí, això en el microscopio electrónico que veremos luego. Exacte, en el microscopio electrónico veurem com es veu això, doncs, a milers d'augments. I segons l'aspecte, ha roto d'una forma o ha roto d'altra. Està bé. Pues muchas gracias, David. Seguimos el recorrido torturando probetas. I ara que les fatigamos... Ara anem a fer el que hem fet ara amb un cop, ho farem amb milers de cops, a veure com es comporta. Bueno, en los últimos tiempos la gente se empieza a familiarizar con el concepto de fatiga de los materiales. ¿En qué consiste, aunque la idea, la palabra le suena, en qué consiste y cómo la estudiamos? Bé, com bé diu el nom, la fatiga és els materials, és un trencament o una falla no esperada, avançada, perquè allò s'ha cansat, d'alguna manera... Durant el seu procés d'operació passen coses dintre, dintre de l'estructura microscòpica del material, però que canvis irreversibles acaben produint una fallada. El 80% de falles d'enginyeria són per fatiga. Parlo d'avions, parlo de ponts, parlo de fallades importants d'enginyeria, són causades per fatiga. Aleshores, gran part de la nostra activitat està relacionada amb això, amb anticipar-nos a les fractures per fallida. Llavors, necessitem tenir equips... O sea, se puede conocer, se puede saber cómo se fatiga un material. Es pot conèixer... Se puede prever y predecir. Es pot predir. La nostra feina és anticipar, primer que no passi, i si ha de passar, en quant ha de passar per poder provocar canvis, no? Aleshores, el que tenim aquí són màquines per fer assajos a nivell de laboratori, com hem vist abans, assajos controlats i que podem incidir sobre el seu resultat o sobre el que estem assajant. I en aquest cas en concret el que estem fent és unes mostres com que teníem abans, amb dues entalles. En Sergi està fent assajos de fatiga per propagar esquerdes aquí, no, Sergi? I aquí, en aquest cas, en aquest equip, el que intentem fer és aplicar càrregues repetitives amb molt alt número de cicles, a una velocitat molt alta, i aquest és un equip de ressonància, i això vol dir que ens permet carregar i descarregar la proveta moltes vegades per segon. En aquest cas estem al torn d'unes 80-100 vegades per segon, 100 hertzos. És a dir, fem càrrega-descarrega 100 vegades per segon. Porque muchas veces la rotura se produce al cabo de millones de ciclos, de cargar y descargar, cargar... A mi, quan no s'espera, és a dir, quan no esperaria que passés res, pot aparèixer la fatiga de forma sobtada. Milions de càrregues-descargues, exacte. I aquí ho fem, Sergi, ho fem amb hores, no? Sí, sí, exacte. Milions, sí. Amb alta velocitat, i això, en unes hores ho tenim.
Yo desde que sé que los aviones están diseñados para cambiar piezas cada X horas para evitar que las posibles grietas de fatiga se propaguen, cada vez me gusta menos volar. Menos. No me acabo de fiar, a pesar de ser un materialista, no me acabo de fiar de los ensayos de fatiga. Ens podem fiar de fatiga. Sí, nos podem fiar. I bueno, i de hecho vuelo mucho. Sí, i podem seguir volant, inclús en temes de ferrocarril, per exemple, estructura civil, estem treballant nosaltres pel món de ferrocarril també, pel món de transport en general, i bé, és un camp en el qual ens sentim molt còmodes i estem tenint moltes feines. Aquesta és la màquina que utilitzaves, no? Exacte. Que fa molt soroll. Sí, en aquesta... I per això la tenim enjaulada aquí per aixecar-la. Exacte. Podem engegar-la, a veure com funciona, Sergi. Bueno, en el comportamiento mecánico de los aceros, las condiciones ambientales y cómo las influyen en ellas es muy importante. Pequeñas cantidades de elementos tan tontos como el hidrógeno, pues puede afectar enormemente. Un gran problema en servir. Y causar un gran problema en servir de roturas catastróficas, etc. De fet, les peces estampades en calent són molt sensibles a la presència d'hidrogen. La Sílvia ens està treballant en aquesta direcció i es pot explicar una miqueta. És una de les línies d'investigació que tenim al CTM. Intentem entendre com l'hidrogen penetra a les estructures i com les fragilitza. I tenim diferents tipus d'assajos, però aquí en concret en tenim un on posem la mostra en una immersió amb una dissolució que genera hidrogen i que entra a l'estructura. I ho fem bàsicament amb peces conformades en calent. És un assaig particular, no? No és habitual, però... Sí, és un assaig a mida. Ens adaptem al que ens demanen. Per un client, però fem altres tipus d'assajos. Per exemple, som capaços de determinar si un component o un material ha fallat per hidrogen mitjançant assajos al laboratori amb les màquines de tracció, com heu vist abans. I l'efecte de la corrosió el veiem en un altre laboratori, oi? Sí, llavors també tenim potenciometria, un laboratori de potenciometria, on som capaços d'introduir l'hidrogen en diferents provetes i avaluar quin és el contingut d'hidrogen que genera la fallada de la peça. A tot efecte de l'atmosfera sobre el comportament se le conoce com corrosió, però la idea que la gent té és que és l'oxigen o la humedat la que produce el orín, però l'hidrogen té la seva forma particular de corroer el material. Fins i tot és més perjudicial. És més perjudicial. És catastròfica, no es veu, no veus cap fallida inicial a la peça i de cop i volta trenca de manera catastròfica i sense avisar. Doncs, molt interessant. Passem a veure la part també ambiental, de corrosió atmosfèrica, que també és interessant, és estètica. Anem cap allà. Posem a l'altre laboratori. Perfecte. Seguimos corroyendo el material, ja havies hablado de la corrosió atmosfèrica. Sí. Este es un equipo para ello, ¿no? Sí, exacte. Doncs aquí tenim una càmera anomenada climosalina. Per què podem modificar tres paràmetres diferents alhora? Podem modificar la humitat, podem modificar la temperatura, anant des de menys 20 graus fins a 60 graus centígrads, i podem fer boira salina. I podem fer la concentració de boira salina que creguem oportuna. Llavors el que ens permet és fer assajos sota estàndards o fer assajos a mida. Per exemple, simular què li passa a un component si estàs en un ambient extrem. Què li passa si està en un desert, què li passa si està en un ambient tropical, etcètera. Llavors la pots programar i avaluar
materials són més susceptibles a que apareixi la corrosió, per on, i així. Ejemplos tenemos aquí, ¿no? De sí. Cómo has bueno, eso es corroído. Sí. Lo que se suele ver es el tiempo que tarda en generar una capa. Sí. La resistencia a la corrosión exacto. Se mide en tiempo para que aparezcan las picaduras. Y... Sí. Evaluem el percentatge d'àrea afectada, després podem dissoldre el tipus d'òxid que tenim i mirar la pèrdua de pes i fer un rànquing de materials i optimitzar bàsicament doncs, el material pel servei o per a la producció. I solucions, posem solucions sí. Per a sí, sí. Evitar que arribem a tenir aquesta aquest problema superfície. Per aquí. Exacte. Molt bé. Està bé, o sea, molt bé, senyor. Pues, senyor, muchas gracias. Estamos en el laboratorio de preparación de probetas. Exacte. ¿Qué entendemos y para qué se hace la preparación de probetas? Sí, fins ara hem vist els assajos mecànics, és a dir, quina és la força, quina és la càrrega que podem mesurar, que suporta les peces que hem estat avaluant, però això no és més que el resultat de la seva composició química, de la seva microestructura, i ens és vital poder-ho observar al microscopi. I abans d'anar al microscopi necessitem preparar-ho, i per això estem aquí. Y se preparan probetas distintas de las mecánicas para mirarlas en el microscopio. Son muestras diferentes, sí. Necesitamos máquinas diferentes y tenemos facilidades diferentes para poder preparar las muestras. Carles, Carles Abad y la Manu, y Manu Soyos. Sí, bueno, com ha dit en Daniel, fins ara hem estat als laboratoris d'assajos mecànics, taller, podríem dir una mica un tall més a l'engròs. Aquí estem al laboratori de preparació metal·logràfica, ja anem a fer el tall fi, anem a fer una preparació més fina per poder nodrir els diferents laboratoris amb els que fem l'observació microestructural, ja sigui el microscopi electrònic, microscopis òptics o determinació de propietats mecàniques mitjançant proves de duresa. Tot això requereix un procés previ que la Manu us pot explicar una mica en què consisteix aquest procés. Bueno, aquest procés és, primer s'ha de tallar la mostra, es talla amb aquelles talladores de llarg o tronçadora o talladora de precisió, després la mostra s'embacalita amb aquest tipus de resina. S'encapsula. Com un material plàstic, que és la baquelita. El que volem observar és això d'aquí, oi? Sí, és aquesta mostra. Tallada, s'ha tallat, sí. I ara això ho fa per poder-la manipular. Sí, per poder-la poder millor. Sí, sí, sí. Sí. Llavors, un cop encapsulada, es poleix. Automàticament, és una màquina... Sí, sí, sí. Poses el temps, poses la força i, bueno, primer es fa un desbast. Que consiste... Hay un disco con papel de esmerildo. El que anem a buscar aquí és el que s'anomena un polit especular. Sí. És un polit de mirall que si tu mires la peça metàl·lica et veus reflexat. Llavors, amb aquest polit, la Manu després fa un atac químic que és el que revela la microestructura del material. Primer es comença amb un desbast en paper i després ja passaríem amb els panys per fer aquest polit especular que eso ya se hace con un polvo de una mica de tamaño, incluso de menos, de 0,3. Que sería el OPS. Entonces ya lo tendríamos listo para hacer el ataque químico y ya pasar al... ¿Aquí es que pulís muchas muestras a la vez o son etapas de tamaño distinto de grano de pulido? Las máquinas que hay... ¿Es porque tenemos tanto trabajo que tenemos que pulir muchas a la vez? Sí. ¿O son etapas? No, son... Depende o sea, todo el pulido se hace en una máquina. Sí, con distintos, se va cambiando el papel y tal. Sí. Entonces que hay mucho trabajo, eso es bueno. Sí, sí, entonces lo puedes organizar en las distintas máquinas. Hacer el pulido, otro el desbaste o hacer todo en la misma máquina. Todo. Bueno, la tenemos pulida y atacada. Está pulida y anda a atacar, como... Com bé deies, si mirem això al microscopi, què veuríem? Veuries tu, veuríem reflexat, no? I el que volem veure és el que hi ha a dintre, necessitem atacar-lo. Això ho ataquem. Amb nitral, depèn del... Ácido nítrico muy diluido. Reactius químics. Un 2%. Que hace un ataque muy progresivo y lento, porque si fuera nítrico a lo bestia, pues te comías rápidamente todo y no habría discriminación de fases. O sea, hay que diluirlo para que el ataque sea muy progresivo y muy... selectivo. Mm.
la mostra de cara, ens anem a observar el microscopi. Pues vamos a verlo. Ya lo veo. Vale, gracias. Una vez pulida y atacada, venimos al microscopio. Y primero, microscopio óptico convencional, ¿no? Exacte, primer això és la mostra que és una part del laboratori, ja encapsulada i a punt per mirar, les mostres que hem extret de la peça que hem vist abans. I ara l'Eduard ens farà una... ens explicarà com procedim a observar-ho. Bueno, el que fem és col·locar la mostra aquí sobre la platina i ara ja anem a enfocar. Diversos objectius, doncs, per veure bé l'estructura del material. Això és el que veiem un cop està atacat químicament, perquè com dèiem abans, sense atac químic podríem res, no? No podria absolutament res. I això que estem veient aquí és l'estructura del material. A quants augments ara mateix? Ara mateix estem a 500 augments. 500 augments. Podríem arribar fins a 1.000 augments per veure-ho millor. Això ens informa, en base a l'experiència que tenim, oi? Si la peça és correcta en qualitat, si té la duresa que li correspon, si és com ha de ser, no? Què més podem fer? Perquè tenim un software i podem mesurar coses, oi? És més mirar, podem mesurar. Aquí podem agafar imatges, un cop prenem la imatge, després el que podem fer són diverses mesures, podem fer mesures de longitud, podem fer mesures d'àrees i... El que tenim nosaltres és el tamany de gra, una miqueta, l'estructura cristal·lina que té, i aquesta forma, la forma que té l'evidència, informa de qualitats mecàniques. Ho podem mesurar, no només dir és maco lleig, sinó que podem dir això fa 25 o fa 59. Exacte. Llavors, a nivell de mida de gra, hi ha diferents eines que podem fer servir. També es poden mesurar fases, una cosa que també fem. Molt bé. Llavors, per mesurar fases, li diríem que al software quin nombre de fases tenim i llavors es pot calcular el percentatge de cada una d'aquestes fases en base al que nosaltres veiem. En concret, aquí tenim una peça d'estampació en calent i que saps que... Darrerament ens barallem bastant, oi? De si tenim una cosa o l'altra, no sempre és fàcil, no? De saber si és martensita, veïnita, etc. No, és complicat, és complicat. Clar, pot variar molt en funció de com s'ha estampat, de l'atac, també de vegades complica una mica. Llavors, és mirar també una mica la morfologia de la peça, com són aquests grans, aquestes estructures. I experiència, no? Perquè n'has vist unes quantes, no? Unes quantes n'hem vist, sí, unes quantes ens hem esbarallat i llavors, en base en tot, és un compendi de tota la informació que podem recopilar i, bueno, i saber quines estructures tenim. ¿Qué es lo que hacemos a continuación? Seguiríem amb una... Conocida la microestructura. Conocida la microestructura, si ens calma més detall, aniria al microscopi electrònic, que és on érem ara, per acabar d'identificar si necessitem en més detall alguna característica. Pues vamos, anem-hi. Microscopio de barrido electrónico. Suena rimbombante, el equipo es también glamuroso. Me imagino que debe ser caro. ¿Qué nos aporta este microscopio para haber hecho esta inversión en su momento de decenas de miles de euros en su momento, con respecto a la microscopía óptica convencional, que es más baratita y tal, ¿qué aporta de nuevo, qué información extra nos da que lo hace necesario? Podríem dir que venim a més augments, però és una resposta massa fàcil, oi? Bé, això que ens aporta informació topogràfica d'alts augments, d'elevada resolució, inclús química, podem saber detalls a nivell de micres dintre de l'estructura. Química de composició química local. Informar si hi ha alguna incidència en la peça que ens ha de preocupar, podem quantificar-ho.
En el cas que ens ocupa, de les peces que venim investigant d'estampació en calent, el que és molt important és saber el tipus de fases que hi ha, i en molts casos hem de venir per força a microscopia electrònica. Ara l'Anna ens ha preparat unes imatges d'aquestes peces on, bueno, veiem amb més detall el que veiem abans a l'imatge d'òptica. Què estem veient, Anna? Pues una microestructura bainítica a 5.000 augmentos. Normalmente es lo que intentamos buscar, un elevado aumento para determinar la microestructura de la pieza. En el caso del óptico nos habíamos parado en 500, este es un orden de magnitud más de capacidad de poder discriminar la estructura en mucho más detalle. Resolución, espacial muy más elevada, etc. Y profundidad de foco, ¿no? Profundidad de campo. O sea, casi tienes una imagen 3D. Y bueno, y se utilizan las fotografías, que la superficie de rotura es irregular. Després ho veurem en l'estudi fotogràfic, etcètera, que permet fer informació topogràfica de la superfície. Que és en concret també una de les particularitats de les peces que estudiem d'estampació en calent és que tenen un recobriment. Com hem vist, en el forn surten a 900 graus i per tant s'han de protegir de l'atmosfera oxidant del forn i venen recobertes, això. Anna, això que estem ensenyant aquí a la dreta, oi? Bueno, al centre. És un recobriment. Això fa un... Esta parte de distinto aspecto es el recubrimiento, ¿no? Esto es el encapsulamiento y la probeta es esta parte de aquí. Estamos en el borde de la probeta. Estem en la superfície de la mostra i el recobriment també ens interessa perquè en el fons el recobriment és el que està en contacte amb la superfície, amb les eines, amb el medi ambient, si hi ha corrosió, que ho veurem més endavant. I també ens interessa poder saber propietats d'aquest recobriment, que com veieu són 10 micres, és bastant petit. Bueno, siendo indiscreto, direu que este recubrimiento tiene numerosas grietas. És habitual en aquest procés d'estampació que apareixin esquerdes en el recobriment. I que se puede ver aquí que l'espessor, l'amplitud de la grieta, viendo la escala que está, pues es menos de una micra, o sea, se pueden detectar fissures i grietes que d'altra forma serien indetectables. Oi, Anna, que aquí podem identificar diferències de composició química en el recobriment. Les parts més fosques i més clares ens indiquen diferent composició química. Aquesta part d'aquí, més clara, aquesta part més fosca, és diferent composició. Per tant, podem obtenir informació detallada de la superfície d'aquestes provetes. En alguns casos, com veurem més endavant, ens interessa saber propietats aquí o aquí. És una tècnica que veurem més endavant, que hem fet servir aquí a Manresa. A nivell microscòpic o quasi nanos. A nivell nanomètric. Nanomètric. Alguna proveta més que podem veure antes de canviar? Podem veure la fractografia del que he trencat abans, les mostres que s'han assajat al laboratori mecànic i veure quina informació n'obtenim. Els anys de fatiga, les fractures se trenen aquí i s'analitzen aquí. Exacte. Esta es la otra probeta de la que hemos hablado, la probeta que corresponde a una fractura por fatiga. Por ejemplo, si no entiendo mal, de esta pieza, prueba de fatiga. Sí, una de las... El que hem vist abans són els assajos de fatiga. En concret estàvem veient una propagació. El que veurem aquí ara és un altre assaig que hem fet amb una peça també d'estampació en calent, que és el punxonat. Fan servir els forats per... per passar cables o per punts de guia, etc. I si aquesta peça d'automòbil, xassis, etc., això rep càrregues amunt i avall, doncs pot trencar per fatiga. El que estem veient és, justament, en aquests forats on en trenca des de l'assaig, quin és l'origen i com podem explicar-ho. L'Eber ens està mirant al microscopi. Explica-nos un poco. Sí, en este caso, previamente se sometió a un ensayo de fatiga y crecieron unas fisuras en esta dirección. Ahora estamos justamente en esta zona. En este caso, aunque tenemos relativamente pocos aumentos, la idea, como decía el profesor anteriormente, es que podemos ver de alguna manera la topología. Entonces, esto nos da una idea de cómo creció y por dónde empezó la grieta o la fisura. En este caso particular, vemos que en esta zona existen una serie de bandas que nos indica el lugar donde empezó a crecer. Esto significa que empezó a crecer por el agujero y se extendió
de alguna manera hacia las otras superficies. Bueno, entonces en este caso, de alguna manera, fue el crecimiento de grieta por fatiga. O sigui, a veure, l'origen en aquest cas, podem tenir dos tipus d'origen. Exacte. En el recobriment, no? Sí, exacte. A la part superior que hem vist abans, perquè en cas, com hem vist, hi havia esquerdes, els operadors ens han indicat que hi havia esquerdes, o bé, a partir de les parets laterals, que s'han punxonat, és el que estem veient, i que per tant han danyat. En aquest cas concret, com deies, oi? Podem identificar que és el procés de punxonat que origina l'inici de la fallida, oi? Entonces vemos el inicio y, bueno, en este caso sabíamos que es un ensayo de fatiga y entonces simplemente estamos determinando dónde empieza la fisura. Es que nos da una idea de cuál es el motivo, es decir, aquí ha sido el punzonado y no el recubrimiento. Per tant, si acabem el punxonat, que és el que estem investigant, com modificant aquest procés... I además el aspecto de fatiga te dice que no ha ocurrido de golpe, sino que ha sido un fallo progresivo en el tiempo. Exacto, y que no es culpa del punzonado en este caso. Bueno, yo creo que más o menos con lo que hemos dicho se justifica el extracoste del equipo este de microscopía de barrido electrónico. Ever y Ana, muchas gracias por la información. Un equipo tan caro, con una infraestructura tan sofisticada, tiene que justificarse con cantidad de aplicaciones en campos distintos y posibilidades amplias de utilización. Efectivament, aquest és un equip que normalment el podem trobar en centres de recerca més bàsica, però nosaltres el que hem fet aquí al CTM és aplicar-lo en diferents sectors industrials i donar-li realment una aplicació útil. Com a exemples, podríem mencionar, a part del sector de metall mecànic, amb eines de tall, amb recobriments per diferents eines, podríem dir també que l'hem aplicat en el sector biomèdic, per implantologia, en el sector decoratiu, per exemple, amb recobriments que tinguin una funcionalitat decorativa, en el sector de l'oftàlmica, de la microelectrònica, en el sector energètic, en fi, qualsevol sector on requerim d'analitzar les propietats mecàniques amb precisió dels materials i dels recobriments, doncs aquest és un equip que nosaltres hem aconseguit aplicar amb èxit. I novament, no és només seguint estàndards, aquí el que fem és desenvolupar assajos. El Jaume i el seu equip es dediquen a desenvolupar assajos que reprodueixin situacions reals i he de dir que no és tan habitual això als centres de recerca. Molt bé, doncs, doctor Caro, moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Bueno, espero que esta primera visita realizada al CTM la hayan encontrado interesante, no será la última, y espero también que después de haber visto la serie de ensayos de alta tecnología que realizamos en los materiales, pues como yo vuelvo a coger aviones, se fíen de los automóviles, están bien estudiados y están bien diseñados en su mayor parte. Gracias por la atención y hasta la próxima visita que haremos pronto de nuevo al CTM para ver otro tipo de actividades que aquí realizamos.